L'Ajuntament de Sant Vicenç de Castellet i l'Escola Sant Josep de Navàs han estat guardonats amb el Premi de la Setmana Europea de la Reducció de Residus per haver impulsat les accions de sensibilització més destacades a la Unió Europea en aquest àmbit. Aquest premi anual té com a objectiu reconèixer i incentivar iniciatives de reducció de residus de tots els actors de la societat. Així, en la cerimònia que va tenir lloc al Comitè de les Regions a Brussel·les aquest dimecres al matí, dos dels 6 premis europeus concedits en el marc de la Setmana Verda Europea van anar a parar a la Catalunya Central. És un clar exemple d'aquest compromís de la societat catalana amb el desenvolupament sostenible, un clar exemple de com des de tots els racons del país i des de totes les administracions i entitats, siguin escoles, ajuntaments i també des de la Generalitat, defensem aquest compromís per combatre el canvi climàtic, per prendre'ns-ho seriosament, per continuar amb la pedagogia social però també amb accions polítiques desenvolupant, sigui la llei de canvi climàtic, siguin estratègies per la reducció del malbaratament alimentari i sigui també per tota la gestió dels residus a través de l'Agència Catalana de Residus. Per tant, com dic, des del govern és un orgull i només toca que felicitar a les guanyadores i animar a totes les altres entitats, institucions que continuïn participant i contribuint a fer més Europa. En la categoria d'administracions públiques, l'Ajuntament de Sant Vicenç de Castellet va ser reconegut per la Marató de Residu Zero, una campanya per promoure l'esmorzar sostenible i saludable i la reducció dels residus que generen nens i nenes a les escoles del municipi. Els 600 alumnes i famílies que hi han participat han aconseguit reduir un 33% la generació de residus d'envasos, tot fomentant uns hàbits de vida més saludables a través de la divulgació de pautes i consells. Bé, per nosaltres ja era un premi ser finalistes i tenir aquest reconeixement, i avui quan hem explicat el nostre projecte i ens han dit que érem els guanyadors, doncs us podeu imaginar l'alegria que això comporta. És un projecte pensat des de la base, pensat des de la gent que puja, amb els infants i els adolescents, un projecte que parla de salut i que a més parla d'emissió de residus i de poder continuar fent sostenibilitat al nostre planeta i que els que vinguin darrere nostre se'l puguin trobar una mica millor cada vegada. Per tant, jo crec que des de l'Ajuntament de Sant Vicenç en aquest projecte s'ha fet molt bona feina, n'estem molt orgullosos i molt contents i crec que ho hem de celebrar. Per la seva banda, Navàs va imposar-se en la categoria del Premi Europeu Especial, col·laborant amb altres escoles europees per crear el Sustainable Art Alphabet, un alfabet del camp semàntic de la sostenibilitat. Implementat pel Col·legi Sant Josep de Navàs, aquesta iniciativa va animar els estudiants a conèixer la sostenibilitat tot i fomentant el treball en equip i coneixements de llengua estrangera. El resultat va ser un alfabet, les lletres dels quals es corresponen a missatges significatius sobre el medi ambient i la reducció de residus. Som Escola Verda i tenim bastant integrat tot el que és el tema de la sostenibilitat dins del currículum escolar. Llavors, quan fem projectes i les àrees, el que nosaltres treballem a nivell de tots els alumnes de l'escola, integrem molt el tema de la sostenibilitat en tots els aspectes. Llavors, el que vam decidir és el programar el projecte aquest eTwinning, que durant aquesta setmana les 6 escoles d'aquests països europeus estaríem realitzant un alfabet sostenible, però també artístic. Per tant, volíem potenciar la part artística, la part de la sostenibilitat i la part de la literatura i la cultura. La resta de guardons van anar a Irlanda del Nord, Euskadi, Irlanda i França.